Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Passant 11 minuts de les 8 de vespre, engeguem ja el districte esportiu d'avui a Sants 3 Ràdio al 103.2 de l'FM i com comentàvem al principi, ens ho repassava ara el Guillem, avui ens acompanya la Marta Camp, que és presidenta del Sants Gimnàstic Club, un club que es dedica a la gimnàstica artística i la gimnàstica aeròbica. Marta, bon vespre. Bon vespre. Què tal, tot bé? Molt bé. Preparada per les vacances? Sí, molt poques, però sí. Almenys per descansar una mica. Sí. Comencem presentant aquest club. A què es dedica el Sants Gimnàstic Club? Bé, primer de tot has dit artística aeròbica. Aeròbica no en vam decidir fer, ens hem centrat molt en l'artística. I el que fem és ensenyar la gimnàstica artística, que ara explicarem, si vols, el que és, de base des de ben petits, que és el que ens agrada, amb grups petits, amb un grup petit i que no sigui molt gran i que veiem l'evolució dels nens i nenes. Doncs comencem presentant aquesta disciplina esportiva, la gimnàstica artística, explicant-nos una mica què és, en què consisteix i com la treballeu. Bé, què és la gimnàstica artística? Tothom la coneix potser només en les èpoques d'Olimpiades i poc més, no? La gimnàstica artística, doncs, és el control per mi és el control del teu cos en uns determinats moviments que et fan fer. En aquest cas, l'artística femenina té els 4 aparells, que són el salt, les bandes o paral·leles asimètriques, la barra d'equilibri i el terra. En masculí hi ha 6 aparells, en femení n'hi ha 4. Nosaltres fem masculí i femení, el que passa que de base fem la base els 4 aparells de moment, que ja és molt. I a quin públic dirigiu les vostres activitats? Amb quins infants treballeu? Doncs nosaltres treballem amb infants d'edats compreses entre 3 i 13 anys. Creiem que són les edats més significatives com per aprendre i evolucionar en aquest esport. I després, tant nens com nenes i de tot tipus. Has pogut fer artística, no has pogut fer, t'agrada, fas tombarelles, verticals, els pares t'apunten, te n'en surts i endavant. Imagino que és diferent treballar la gimnàstica amb infants de 3 anys que amb infants de 13, perquè la condició física i també la preparació mental per afrontar-ho és diferent i per tant heu d'adaptar els entrenaments a cada situació. Sí, el que passa que avui dia a vegades et venen nens de 10, 11, 12 que no han fet mai aquesta disciplina, els agrada per qualsevol cosa, qualsevol espai televisiu que han vist o que ho veuen en altres nenes del seu col·le, i aleshores no per això la nena de 3 o 4 o 5 ha d'estar menys preparada que la de 12. Vull dir, intentem separar el grup, això sí. Ara tenim un grup homogeni de 15 nenes i per tant separem el grup segons les edats o les aptituds, més que res, segons aptituds. Per tant, ara mateix el club està integrat per 15 infants que participen. Sí, perquè nosaltres el que no volem fer és treballar amb moltes nenes, això potser és una cosa que haurem de pensar a partir d'ara, però sempre hem treballat amb un grup petit que puguem controlar. Després tot això ja potser anirà més endavant. Només teniu nenes, per tant? No, i un nen, tenim un nen. Han passat 2 nens pel club en aquests 3 anys i estem oberts a que se n'apuntin més perquè és un esport que no es troba en molts clubs masculins. Això mateix, ara comentaves que porteu 3 anys d'activitat, a 2014, si no m'equivoco, us veu fundar. Com neix el club, Sants Gimnàstic Club? Bé, el club neix sobretot d'una persona i jo, la meva sòcia, la Francesca Ropero. Ella venia també d'un altre club, jo vinc del món de la gimnàstica, de l'esport, i tot això, casualitats, d'un moment que vam venir, doncs ens vam ajuntar, ella va decidir aquesta proposta, jo vaig acceptar i endavant. Com ha anat el procés de creixement des d'aquella primera pedra fins ara, avui dia? Bé, molt bé. Jo crec que aquest any hem d'estar molt satisfets. Ara justament tanquem el curs que es diu, no el curs, sinó l'any, i comencem a l'altra part del curs, que es diu. No s'ha acabat l'any encara, però crec que aquests 3 mesos o 4, que es poden dir, des de setembre estem molt contents. Molt. Llavors, ara a veure com va des de gener a juny, i a partir d'aquí ja veurem. Però hem evolucionat bastant, vam començar sense res, amb 2 o 3 alumnes, i del boca a boca, i fent publicitat, xarxes socials, tot això doncs, és el que et fa pujar cap amunt una mica.
a poc us heu anat donant a conèixer. Ens comentaves ara 15 infants teniu avui dia a Sant Gimnàstic. Hi ha plaça però per més gent, si volgués apuntar? Hauríem de mirar-ho, obrir grup. Això és una cosa que que ho hem de parlar, però mai estem tancats, vull dir, no és allò de som 15 i no volem més, no, vull dir, hem de tirar endavant, llavors hem de mirar les possibilitats, altres horaris. Nosaltres estem els dilluns i els dimecres de 5:30 a 7, llavors es poden fer uns altres horaris, això no hi ha problema. Noteu que us falta alguna cosa al club, ja sigui de personal, de material, d'instal·lacions? Bé, nosaltres estem a l'Esportiu Badrena, que des d'aquí dono les gràcies a tota la instal·lació, perquè ens van acollir molt bé i estem en unes sales que ells ens cedeixen, nosaltres estem allà, i sí, jo crec que ja no només per nosaltres, sinó per tot el nivell esportiu que té aquest barri, crec que falten espais com per practicar un esport que a vegades és necessari molt espai, perquè les barres d'equilibri ocupen molt, les paral·leles, ara treballem només amb la banda baixa, les paral·leles són les dues, una banda 1,40 m i pico i l'altra té 1,80 m o així, llavors la del metre, la més alta, no la utilitzem perquè els nens encara no han d'utilitzar-la, però clar, ens agradaria poder posar la paral·lel les dues. Llavors, clar, el terra, les sèries de terra, tot això ocupa molt espai. Per tant, nosaltres, al Badrena, ens ho muntem molt bé, però ens faltaria un espai, no sé si tema ajuntament, nosaltres estem a la taula d'esports, vull dir, és una taula molt reivindicativa en aquest sentit, sí, de tema espais, i jo crec que no som l'únic club que sempre hem reivindicat un espai, sinó que n'hi ha d'altres. Hi ha moltes entitats que reclamen el seu espai. Des d'aquí també fem la crida per part de Sant Gimnàstic. Comentàvem diferents edats que teniu al vostre club. Què és el més difícil pels infants d'aprendre de la gimnàstica artística? Bé, per mi és no dels infants, sinó que és difícil, no? És el control del cos. Des de que tu fas un moviment, doncs fas una roda i la roda l'has de fer recta i amb una potència, un moviment. Vull dir, per mi la gimnàstica és saber controlar la força en el moviment d'aquell exercici. Vull dir, per tant, per mi és tot. Això és la gimnàstica artística. I tot combinar-ho perquè surti el millor possible. No et facis mal, has d'estar preparat, fort. Vull dir, no pots començar a fer una cosa si no estàs preparat. I el més difícil per tu per gestionar el club al complet? Bé, jo crec que tota entitat és complicada gestionar, des de les peticions dels pares. Ara, per exemple, als Nadals fem classes, no fem classes, quins dies fem, és tot, des de controlar les quotes, des de controlar si venen els nens, si no venen, quines activitats crees perquè sigui, doncs, que la gent s'engresqui, fer jocs, no fer jocs. Vull dir, jo crec que has de combinar tots els elements perquè sigui atractiva l'activitat. Vull dir, des de penjar a xarxes socials no tot, sinó molta part del que tu fas perquè els pares ho vegin, i quan els pares ho veuen, doncs tenir un feedback d'això és important. Llavors és tot, vull dir, la combinatòria de tot, des de, ja et dic, xarxes, combinar, saber els horaris que es fan, per què es fan aquests horaris, és a dir, per què tu fas de 5:30 a 7 i no fas de 5? Doncs perquè els nens no t'arribarien. Clar. Per què fas fins les 7? Doncs perquè a les 7 i pico arribar a casa o a les 8 és ja massa tard per un nen petit. Vull dir, gestionar un club ja no només és això, sinó que amb la Francesca a vegades no es veu aquesta feina, que n'hi ha molta de petits detalls. Quina diries que és l'essència del club? L'essència del club és la feina des de la base. La base és el que a nosaltres ens interessa més, i estem molt implicats en treballar bé des d'un inici, perquè si no els nens no pugen bé. Ara, ensenyar, doncs, la gimnàstica, companyerisme, els elements més importants de la gimnàstica, vull dir, tot això, no sigui, entrenem dur, però no per això no ens divertim, que això és important. Si no m'equivoco, vosaltres no competiu actualment, o heu començat a competir? Perquè al principi em sembla que no competíeu. No competim. La nostra filosofia no és competir, no és anem a competir, o sigui, anem a posar uns objectius. Sí que tenim uns objectius de la tasca de diària, dels 2 dies del club, és a dir,
tu entrenes per assolir uns objectius. El que passa que estem oberts a competir. Ara hi ha unes nenes que volen competir, vull dir, doncs anem i portem-les als caps de setmana a milers de competicions que la gent no sap que hi ha. Jo crec que és un esport que la gent només es pensa que hi ha les lligues dels esports que es veuen només, però de gimnàstica a Catalunya hi ha les competicions de Catalunya, Barcelona. Llavors, si hi ha alguna nena que vol competir, doncs encantats. I a partir d'ara com voleu seguir creixent? Com voleu fer més gran el vostre club? Aquesta és una bona pregunta. Aquesta és la pregunta que avui mateix, amb la meva companya, ens hem fet, i llavors hem de valorar moltes coses a partir de després de festes. Valorarem, seria molt interessant doncs, poder fer-nos més grans en espai. Això és el que personalment a mi, jo crec que a ella també ens interessa. Llavors l'espai és complicat, però no estem tancats a buscar un espai i per tant tenir més nenes, més entrenadores, més tot. Vull dir, passa que clar, els aparells són cars, tot és car. Vull dir, el futbol és car, tot és car, però la gimnàstica, tots els aparells, i n'hi ha molts i molt cars perquè hi ha poques marques que en distribueixin. I de cara al futur, més enllà de plantejar-vos quin rumb agafar al club, teniu algun objectiu a mig llarg termini que us plantegeu o que vulgueu arribar-hi, o encara heu acabat de pensar-ho amb la Francesca? Hem de pensar-ho, el que passa que jo crec que estem assolint els objectius. Jo crec que si un club el primer any despunta molt, doncs escolta, jo li dono tot el meu suport i felicitats, però jo crec que hem anat pujant. Sí que és veritat que tot això té una línia, no? Si tu el primer any ens va anar molt bé, el segon potser vam baixar una mica, i aquest any ja estem a un nivell, jo crec que bo, de el que es pot dir entre cometes una empresa o un club, perquè no deixa de ser una empresa. Nosaltres passa que no guanyem res, vull dir, amb les quotes i tal, doncs el dia que podem comprem una colxoneta, vull dir, això va així, i el dia que podem doncs fem un berenar, o el dia que estalviem una mica doncs ens ho guardem per si hi ha alguna cosa que els alumnes doncs considerin que es necessita, o l'entrenadora. Comentaves que no competiu, feu exhibicions però en algun moment destacat, alguna celebració? Nosaltres aquest dimecres, per exemple, nosaltres ens regim pel calendari escolar. El que passa que sempre intentem, si en teoria hauríem d'acabar aquest dimecres, com és així, i tornar el dia 7. Nosaltres acabem aquest dimecres i tornem el dia 2, perquè hem valorat amb pares i les nenes. Llavors aquest dimecres els pares podran veure la primera part de l'entrenament. Això sempre ho intentem fer, i aleshores després fem una mica de festa amb els nens, una mica invisible, i a les 7 acabarem, i fins a l'any que ve. I de cara a l'exterior, feu exhibicions públiques? No, nosaltres no. Sí que si hi ha les festes, per exemple, del carrer Joan Güell, per exemple, intentem col·laborar, això sí, però de moment exteriors n'hem fet poques. De moment us restringiu a l'entrenament. Sí que vam estar a la fira d'entitats d'aquí de Sants un any, i després a la Marina també vam estar, però aquí a Sants sí que vam col·laborar i vam fer una petita, no demostració, sinó que vam encabir amb una activitat que era, o sigui, vam explicar que era la gimnàstica artística. Llavors els nens que volien del barri van venir a provar, i van venir masses nens. Ostres. Però no, va estar bé. I ara mateix comentes que teniu diferents entrenadors. Quant personal forma el Sant Gimnàstic? Bueno, en el tema són 2 persones, perquè per un grup de 15 un ja es va justet. Llavors ara tenim 2 persones, sempre n'hem tingut una. Jo a vegades he anat a ajudar, però ara som 2 persones. Ja per acabar, Marta, quines vies de contacte tenen els oients per intentar contactar amb vosaltres si estan interessats? Doncs tenim la via del mail, que jo crec que és la més fàcil i ràpida, que tenim el mail santgimnastic@gmail.com. Després tenim la nostra pàgina fan de Facebook, que estem bastant actius, i després ara de fa poquet, de fa un mes i mig crec, tenim Instagram també, tot Sant Gimnàstic, i allà doncs poden contactar amb nosaltres. Doncs ho podeu trobar tot plegat a l'internet si voleu contactar amb el Sant Gimnàstic Club. Marta Camp, presidenta de Sant Gimnàstic, gràcies per venir i molta sort en el futur. Gràcies a vosaltres. Doncs ara mateix, quan falten 5 minuts per 2 quarts de 9 de la nit, deixem aquí l'entrevista, passem ja a parlar de la Marató de TV3, avui protagonista. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.